L'informe diu que el sector públic és menys productiu, que hi ha absentisme laboral. Bueno, és a dir, jo no sé com els tècnics municipals accepten un informe així on els està dient gandols, mandrosos, a les 5 se't cau el boli, sinó que l'informe diu que el sector públic és treballa menys, és menys efectiu, no? I que realment qui penca és el sector privat, no? I que a més ells diuen efectivament es pot subrogar el personal, però la nostra experiència és que un cop el personal s'esbroga se li renegocia el conveni en 2 mesos. Veiem, el personal de Sorea és subrogable, és a dir, la gent de Sorea, els operaris o les operàries que coneixen on estan les vàlvules, com va l'aigua, si tallo aquí, tinc allà, si tinc una avaria en aquell carrer, tallen per aquí, la puc fer. Tot aquest personal que té l'experiència de la gestió és personal subrogable i que entra de Sorea a l'Ajuntament amb les mateixes condicions laborals. Mateix horari, mateix sou, mateixes vacances, mateixos torns, tot igual. Mateix cost. L'Ajuntament potser d'aquí 2, 3, 4 anys decideix renegociar el conveni o no. Però el que suposa l'informe és que l'Ajuntament renegociarà un conveni que farà que la plantilla actual de Sorea passi a ser menys productiva i tingui més absentisme. Val? I ho fa de forma absolutament gratuïta. I jo no entenc com els tècnics municipals que reben aquest informe això ho accepten. Fins al punt que l'informe encarregat per l'Ajuntament diu que si la gestió és pública els costos s'incrementaran un 33% i el servei s'encarirà 180.000 euros només pel fet de passar a ser gestió pública. 40.000 euros, 180.000 euros gratis. No? És a dir, el treballador que porta 20 anys aquí coneixent el servei passa a ser un mandrós, gandul i farà absentisme laboral pel fet de, aquí el tema és que si el cap o el gerent d'aquesta empresa pública és un tio que sap treure rendiment a la plantilla o no, o una tia, vull dir que aquí és un apriorisme que, bueno, que és al·lucinant, no? Ja tenim 4 arguments, no? Cadascun d'ells, només un d'ells ja serviria per tombar el resultat de l'informe. Anem al cinquè. L'informe diu que si el manteniment el fa una empresa pública, els costos incrementaran un 30%. Si el manteniment està a càrrec de l'Ajuntament, serà 120.000 euros més car. Quan un passa la pàgina i espera que li expliquin per què, no diu per què, perquè l'experiència de la consultora és que és així. La nostra experiència és que és al revés. Sorea, totes les vàlvules, canonades, tots els materials de manteniment, se'ls compra a Sorea mateix, a una empresa del grup Sorea que es diu Logistium, que és una empresa, una central de compres, que és un 30% més cara que qualsevol empresa que ven via catàleg. Per què fa això Sorea? Perquè a Sorea li interessa fer veure que el servei és car per pujar les tarifes i el benefici el repatria a una filial. L'Ajuntament, per comprar materials o estris, ha de licitar i treure bons preus. En canvi, Sorea li dona qui li dona la gana a una filial seva. Llavors, la nostra experiència és que no està justificat dir que si la gestió és pública s'encarirà 120.000 euros i ningú sap encara a costa de què. No hi ha ni un argument que ens digui per què serà 120.000 euros més car el manteniment si ho fa l'Ajuntament. Novament, jo si fos tècnic municipal rebutjaria l'informe, perquè el tècnic municipal que rebut l'informe li estan dient tu no saps contractar. Qui sap contractar és Sorea. Llavors, clar, és a dir, ja ens trobem un altre priorisme. Per exemple, a les analítiques de laboratori diu l'informe que seran un 25% més cares si ho fa una empresa pública que si ho fa Sorea o si ho fa una empresa privada. Per què? Ah, no se sap. No? Desconeixen que un dels grans laboratoris de Catalunya, l'Aigües del Prat, és un laboratori punter, no? I que fa uns preus supercompetitius, per exemple. No? Seguim. Què més diu l'informe? L'informe diu que els costos d'estructura de l'empresa pública seran 40.000 euros majors que la privada. I ho diu perquè, clar, l'empresa pública no tindrà, per exemple, pues, serveis tècnics de delineació, no tindrà, per exemple, assessories tècniques, oficina tècnica, i diu que això són 40.000 euros. No? I diu que l'empresa privada això ho aporta de franc.
No sé qui es creu que els serveis d'enginyeria que pugui prestar un operador privat li seran de franc a l'Ajuntament. És que no sé qui s'ho creu, no? Diu que això ho suporta l'estructura, la gran estructura de la gran empresa que es pot presentar, com diguéssim descartant que es pugui presentar una empresa petita o una UT d'empreses o el que sigui, no? Ja saben que serà una gran empresa la que s'endurà això i que els costos d'estructura seran zero. Quan jo us dic jo que la despesa de software, d'enginyeria, de delineació, es carreguen tots aquests a la tarifa. Val? Aquest és el sisè argument. Bueno, el setè argument és interessant, perquè és el benefici industrial. Hores d'ara, Sorea té un benefici industrial aquí del 8%, del 8% dels ingressos. El 8% dels ingressos, sobre el 8% dels ingressos, és benefici industrial per Sorea. Val? L'informe diu que en cas d'una hipotètica nova licitació l'Ajuntament ho baixarà al 4%. L'Ajuntament està acceptant baixar a la meitat la retribució de l'operari. El que no sé és per què no ho ha fet llavors fins ara. Per què no ha reduït la retribució de l'operari. Ho va fer el 2012, però va fer al revés. Li va incrementar del 10 al 14% sobre els costos d'explotació. No? Llavors, jo em felicitaré si en el cas que l'Ajuntament decideixi licitar, doncs rebaixa els ingressos del benefici industrial del 8 al 4%. Però això vol dir que en aquests moments la ciutadania de Granollers està pagant 200.000 euros de més cada any. Val? 200.000 euros de més cada any. 200.000 euros, 40.000 euros. Sempre anem comparant amb els 40.000 euros. I també una bona notícia és que el cànon concessional, que per la MAP no hauria d'existir, però aquí a Granollers tenia un cànon concessional, que són 220.000 euros. Són 220.000 euros que la ciutadania de Granollers està pagant en el rebut de l'aigua i que serveixen perquè l'Ajuntament es financia amb allò que li dona la gana. És a dir, les concessions privades serveixen doncs, per aquell alcalde-alcaldessa que vol arreglar el poliesportiu municipal, l'empresa de l'aigua li paga, té tu 80.000 euros, tranquil, els carrego el rebut. Això és el que està passant i passa a Granollers. Són 220.000 euros anuals. En l'estudi que ha fet aquesta empresa, aquest cost desapareix. Val? El camuflar. Ja no hi haurà cànon concessional. M'agradarà veure si en cas que l'Ajuntament licita finalment opta per la gestió indirecta, diu, prohibeix el cànon concessional. M'agradarà veure-ho. Sabeu què és el cànon concessional, no? Són diners que l'empresa privada dona a l'Ajuntament perquè l'Ajuntament disposi el que vulgui i aquests diners se'ls cobra l'empresa privada a través del rebut de la tarifa. És com un préstec, li fa de banc. El concessionari li avança diners a l'Ajuntament perquè l'Ajuntament se'ls gasti els que vulgui i qui retorna aquests diners és tothom de Granollers que té rebut de l'aigua. Lluís, si em permets, perquè ens fem una idea sobre com va el tema del cànon concessionari, quan veiem a tots els pavellons esportius de Granollers propaganda d'Agbar, els clubs esportius de Granollers, propaganda d'Agbar o de Sorea, quan al Teatre Auditori de Granollers veiem que la concessió és de Sorea, o sigui, tenim la propaganda de Sorea, el programa del teatre, el programa esculturals, els esportius. No ens pensem que això és gratuït, no ens pensem que això és que Sorea es beneficia única i exclusivament per la propaganda que rep o la propaganda que es fa. No. Ja ho hem pagat nosaltres prèviament. Entre tots els ciutadans i ciutadanes de Granollers i ho hem pagat prèviament amb aquest cànon de concessió. O sigui, no ens pensem quan veiem, és que a la samarreta de l'Esport Club o a la samarreta del Club de Bàsquet o a la samarreta de Granollers o als diferents pavellons o a les actuacions de teatre quan anem, que hi ha aquella propaganda de Sorea. Què passarà amb aquells diners si ara no arriben? No, això és una trampa. O sigui, ja els estem pagant, ja els hem pagat per endavant. O sigui, és una d'aquelles coses més, o quan ens posen les fonts al ple mes d'agost perquè fa molta calor i et diuen Agbar a garantir el subministrament d'aigua. Doncs clar, és que el paguem nosaltres. O sigui, no ens deixem enganyar. O quan al sector de restauració
li donen aigua, ampolles d'aigua dient és de bona qualitat. Agbar t'ho assegura. Perdoneu? Esteu cobrant per això. O sigui, és aquesta propaganda gratuïta i enganyosa que ens encolomen directament amb el beneplàcit de l'Ajuntament, no? I una miqueta venia a ser doncs, aquest argument que tu parlaves, Lluís. Exacte, és xavalla per l'empresa que li dona a l'Ajuntament perquè se'ls vagi a comprar xutxers. No? Aquest és una mica el resum. Llavors, els dos últims punts. Val? El cost de les inversions. Quan es fa una concessió, les obres d'inversió que s'han de fer a Granollers s'acorden prèviament entre l'Ajuntament i l'empresa i es fan base a unes taules, uns preus públics, diguéssim. No? Quan un ajuntament licita aquestes obres, el preu mig és al voltant del 30% d'estalvi. És a dir, per fer les obres directament amb una empresa privada, amb el qual no has licitat, et surten un 30%. Fa poc he vist un informe justament a Sorea, a Manlleu, on l'arquitecte municipal diu, escolta, el fet d'haver donat les obres al concessionari Sorea a Manlleu, ens han encarit les obres entre un 30 i un 40%. Si les haguéssim licitat, haguessin sortit molt més barates. Això també repercuteix, evidentment, en el cost de les amortitzacions. Val? El que diu l'informe és que el cost de les inversions és igual. Si ho fa el sector públic, que si ho fa el sector privat. No? I s'oblida de la capacitat que té el sector públic de buscar la lliure concurrència i fer licitacions, i s'oblida de que el que fa l'empresa concessionària és donar-li aquestes obres a empreses del seu mateix grup i repatriar els beneficis en aquestes empreses del seu grup. I l'últim punt ja és la cirereta, que és l'impost de successions. 80.000 euros. L'informe diu que l'empresa ara que s'endugui aquest concurs no haurà de pagar impost de successions. Una cosa que jo no entenc. És a dir, les empreses privades han de pagar impost de successions i impost de societats. Perdó, perdoneu la gent que s'ha escoltat. Impost de societats. Sí, tinc aquí. L'impost de societats. No? L'impost de societats no el paguen les concessions, el paguen les empreses. Vull dir, no el paga la concessió de Granollers, sinó que ho pagaria en tot cas Sorea en tot el global. I Sorea té diverses explotacions, s'ajunten, però la part proporcional del benefici, del resultat net abans d'impostos, la part que li toca pagar a la concessió d'aquí serien 80.000 euros. Qui no paga impost de societats és el sector públic. Les empreses públiques tenen una bonificació del 99%, però les privades han de pagar. I aquí, com us dic, el resultat de net obliga a pagar 78.000 euros d'impost de societats. L'informe se n'oblida. Fem un resum. Us havia dit 40.000 euros a favor de la gestió privada. Argument 1, amortitzacions, 77.000 euros a favor de la pública. Costos de personal, el gerent, 80.000 euros a favor de la pública. Costos de supervisió, l'interventor, secretari, no sé, seran 80.000 euros més d'estalvi de la gestió pública, no? O de no haver carregat els costos. Subrogació, 176.000 euros. Manteniment, 120.000 euros. Despeses d'estructura, 40.000 euros. Benefici industrial, 195.000 euros. Cànon concessional, 220.000 euros. Jo, quan veig l'informe, dic, hòstia, ja està, ha guanyat la gestió pública. Però és que dels 10 arguments que us exposo, l'informe s'oblida de tots 10. S'oblida de tots 10. No només això, sinó que la mecànica de càlcul que fa servir l'informe és un que es fa servir habitualment en empreses. Fa servir una mecànica de càlcul que és aquella que garanteix el màxim rendiment de les inversions. I és una perversió. No? No sé si l'Ajuntament, quan fa una inversió a l'escola Bressol municipal o al centre cívic, pensa en termes de recuperar financerament les inversions. Ja, és una inversió de caire social i jo l'haig de fer. No m'estic pendent del retorn. No? Doncs aquest informe basa el seu càlcul de quin és el millor model de gestió aquell que dona un major retorn a les inversions. I llavors exigeix una taxa de retorn de les inversions entre el 3 i el 4% perquè és el que li agrada a les empreses concessionàries, quan el sector públic és una inversió que fa sense ànim de lucre. No? Llavors, l'informe dibuixa un escenari d'increment de tarifes exagerat quan el sector públic no busca rendibilitat de les inversions, busca una rendibilitat social i l'operador privat busca una rendibilitat econòmica.
Llavors, novament, les regles del partit quines són? Les que le beneficien a l'operador privat. Són coses que jo no entenc. Jo he parlat amb operadors públics, Manresa, el Prat, i diu, vosaltres feu servir el BAN i el TIR per calcular el rendiment de les inversions? I diuen, tu estàs majara o què? Nosaltres som una empresa que dona un servei públic, nosaltres no calculem el BAN i el TIR. Llavors, per què, en el cas de l'estudi, sí que busquem que les inversions que es fagin a la xarxa tinguin rendibilitat financera pel concessionari? Ho entenc, no ho entenc. És a dir, l'informe té enfocament de que pugui ser un negoci per a les concessionàries, no donar un foc de que és un servei social. Val? I acabo. Acabo. L'informe acaba, el que deia l'Arnau, amb un DAFO. Un DAFO és un estudi d'habilitats, amenaces, fortaleses i oportunitats de cada model de gestió. Val? I que ja és més qualitatiu. Doncs bé, aquest informe diu que els operadors públics són tècnicament i tecnològicament limitats. La principal empresa d'aigua de Catalunya és pública, Aigües Ter Llobregat, la més gran. La segona és Agbar, la tercera és Taigua, Terrassa, és pública. No? Que vagin a Manresa, que vagin a Vilafranca, que vagin a Reus, que vagin a Mataró i que ens diguin si aquestes empreses són tecnològicament més limitades. No? Doncs l'informe diu que el sector públic és tecnològicament més limitat. Diuen de que el sector públic no té protocols ni té capacitat d'organitzar tasques. Això ho diu tal qual. Si quan parlés surten les lletres, sortiria entrecomillat i en cursiva. Això és el que diu l'informe. Que té dificultats per organitzar tasques, el sector públic. Que el sector públic no té agilitat per fer contractacions. Això és el que diu l'informe. Que no té accés a finançament. En aquests moments és més barat demanar un crèdit directament a una entitat financera que no utilitzar un concessionari. Perquè avui dia els tipus d'interès estan baixíssims. I com diu, l'aigua és un negoci que no falla. No? És a dir, saps, la gent ha de consumir. Doncs diu això. Diu que la capacitat de despesa del sector públic és limitada. S'oblida el que deia l'Arnau, que la regla de despesa ha desaparegut. Diu que qui té experiència per portar un servei d'aquesta mena és l'empresa privada. La gran experiència de Granollers amb un 41% de la xarxa en fibrociment. Que els operaris del sector públic són els que estan qualificats del sector públic, del sector privat. Diu que els operaris, oblidant-se que tota la plantilla, tota, menys els directius, seran subrogats. Diu que qui respon millor davant d'emergències és el sector privat. Diu això l'informe. I a més ho diu a tall valoratiu. És a dir, podeu veure la tendència de la ploma que escriu aquest informe. No? No fa cap esment a que el sector públic en la contractació és més transparent, que obliga la concurrència, això no ho diu. El resum és, trobem un informe d'un biaix alarmant. Per mi és un biaix alarmant. No? És a dir, jo poques vegades m'havia trobat un informe on les conclusions les feien entrar tant a cop de martell, perquè estan entrades a cop de martell perquè entrin. No? I jo d'alguna forma no dono crèdit en moltes de les coses que diu aquest informe. Aparentment, per mi el que diu l'informe és que és millor la gestió pública, perquè que comences a fer els números et surt millor. Però el que trobem és que s'ha fet a la carta perquè surti l'altre. Quines passes queden? S'ha constituït la comissió d'estudi, s'ha constituït aquesta setmana passada, el reglament d'obres, activitats i serveis obliga a crear aquesta comissió d'estudi entre tècnics i electes de l'Ajuntament, oberta a la ciutadania. Aquesta comissió té 3 mesos per elaborar un informe que es basarà en aquest informe que us he explicat. Se sotmetrà a informació pública, qui no estigui d'acord tindrà un mes per fer al·legacions. Els més optimistes pensaran que les al·legacions podran prosperar i els més pessimistes pensaran que, diguéssim, en faran draps de cuina d'aquestes al·legacions. I al cap de 30 dies, un cop resposta a les al·legacions, doncs es farà l'aprovació final. I un cop amb l'aprovació final, l'Ajuntament ja és quan pot prendre la decisió de dir, bueno, doncs faré gestió pública o llenço uns nous plecs per buscar una nova licitació. En base a un informe que, a criteri meu, té els anem a dir els peus de fang, peus, genolls, malucs, tors i braços i cap de fang. No sé, jo us animo a que persevereu, a que denuncieu el contingut d'aquest informe i tot el suport que necessiteu de part nostra, doncs el tindreu. Merci. Moltes gràcies, Lluís.
Jo crec que cal una pregunta, que és, ja es va fer la pregunta prèvia, és com aquesta empresa pot arribar a fer aquest informe pagat amb diner públic, no? Perquè ja es va en el seu moment, per part del grup municipal d'Esquerra, en el seu moment ja va dir, doncs, que aquesta empresa concessionària que feia l'informe era realment tendenciosa, que estava implicada en casos de corrupció, i no s'entenia gaire com presentava un preu molt per sota del mercat, i ells ho justificaven dient, doncs, que era bàsicament, doncs, perquè els donaria prestigi treballar a presentar aquest informe per l'Ajuntament de Granollers. Bé, dit això, no sé si per part dels assistents voleu fer alguna pregunta sobre el que hem parlat, sobre l'informe. El Lluís s'està tornant aquí i ha canviat de posició ja. Ara sí que, i tots vosaltres sí. Un moment. M'estava gratinant. Bye.